va l'esquerra. més en recte cap a l'esquerra, cap a la porta dels costos. Però dependeix de la rigor humana cap a una porta. La pressió de la massa de gent que ompli la plaça, tot el lloc de la plaça de la Revolució. Detall balconada de la casa vestuari, que es caminava per aquí. Solen estar presents moltes de les autoritats municipals que convergen i distingint encapçalades per l'alcaldessa de Rita Barberà, diversos consellers de la corporació municipal, María José Puigdal, Marta Ferraro, etcétera. Comencen los fluxos de pétalos de rosa, para la rosa más estimada de todos. Aquí estigues balconers, Enguany, més plenes nivells de garlandes, de flors. L'Ajuntament ha encarregat una placa que ha ficat simbòlicament de la Basílica com un gran de 50 aniversari i l'alcalde de València, Baltasar Millar, va proposar el ple de l'Ajuntament de València que era a la Mare de Déu l'alcaldessa perpetuar Maria i València. Va ocórrer el 8 de març va ser un ple a la seva època després de la restauració en el principal, en Arceros, anaren hasta la Basílica de la Mare de Déu i allí l'alcalde se le va a la i li demanaven que la porta de la nostra la imatge peregrina. Però en realitat jo acabo considerant que sí que la representació sempre aquest representant Y continúa sin capitán, pero sí se parece. sí. Ya está prácticamente avanzada. Vamos a la presa, tras de Tenoa. Sí, la presente tenia una canción. Buena la impresión. Era que Y ahora está en sitio de volver. Esa casa vestuario. vegem l'actriu Maria Fernanda de Cons. Sí, y Beat i Mistral. Gran fort. La consejera de los cambios de música. I estan presents en una escena de la poden ser una taller de balcó, sinó que se nota en escena, en aquest camp, disponibles en tal escena, que se feien en aquest camp, el president de la Diputació de València, Vicente Junquera. Prácticamente todas las institucions civils presents en l'acte que commemora la festivitat central del món cristià valencià, tot l'estat, que és la seva patrona, la Mare de Déu de Sant Pere. Estem en detalls d'aquesta obra d'Octavi Disseny de 37 anys d'antiguitat, que va costar en el seu dia 15.063 i està feta per baix de Setelari, en de Suècia. En pie de Suècia, però d'una encara com la imatge única de Maria Déu que va baix del manto. Sí. El manto és un aditament que tapa lo bonica que porta una túnica, una espècie de túnica que és fulla, treballant en madera, el món està treballat en madera, però els valencians li ficarem el peto que du davant per poder-li pinxar-li les xolles. Les insignies, les descripcions i les xolles. Sí, tenia tantes que s'inventaren el peto que porta davant, l'escapulari que porta davant i la tapa, és que la tapa. Miren vostès perfectament com va avançar a poquet a poquet la Mare de Déu per ese carrer diferent, la portarà cap a la Porta dels Ferros i allí entrarà, com és obligat, segons la tradició, mirant com ara, de front al seu poble. Entrarà a la seu d'esquenes a ella i de front als que la volen i la veneren. Preciosa esta estampa que ha reproducido És guapíssim. los canales de Renau
No és que li tinguem fe, que se nota que la tenim, no podem dissimular-ho. Se nota molt. Se me nota moltíssim, i a més jo encantada que se note. Perquè són aquestes cosetes Baltasar que tots els anys tenen aprendides. Te cries des de xicoteta veient els teus pares com s'emparen a ella, quan ella en la vida dificultats, i te fas major i tens dificultats en el Baltasar. Es lo que comentaba cuando dice el presidente de la Fiscalía en el reportaje que tenemos en Chapuri, en la espera del trasllat, de que, bueno, m'ha de gustar una altra cosa, que també uno va a missa, Uno pot ser... creu en Déu, però a més Sí, exacte. és molt de tràfic, no? I a més dic per el president. Una persona pot ser creient, no pot ser creient. Pot anar a missa, no pot anar a Déu. El que mou la Mare de Déu No molt... no ho mou només. I a més és Una imatge que es venerada per una Baltasar. No pensen... Espíritos. Una imatge que ens diu la imatge més venerada de nostra comunitat arqueològica, però també es venerada en 26 països del món. Congregacions que estan en Mèxic, en Cuba, en Ecuador, a Perú, Alemanya, Itàlia, Marroc, Índia, Japó, Portugal Anglaterra, i França. però a més, la seva imatge se festeja cada any en Manila, en la Índia. En Filipines.